Hola, com anem? Bé, nois, noies, necessito la vostra col·laboració. Primer de tot em presentaré. Soc el propietari de l'agència de viatges que porta el meu nom, Giramondo. Durant uns mesos m'he d'absentar de l'oficina de l'agència a Catalunya per atendre una urgència a l'altra punta del món, concretament a Lapònia. Durant aquests mesos no puc deixar l'agència d'aquí desatesa. No puc tenir aquesta descortesia envers els meus fidels clients. I esclar, és per aquest motiu que us demano que us en feu càrrec. Posaré a l'exterior de l'agència una càmera web connectada amb vosaltres, perquè quan algun dels meus clients faci un encàrrec, aquest us arribi directament. Sé que ho fareu molt bé, ja que teniu moltíssims coneixements de geografia i història. Però no vull pressionar-vos. Penseu-vos-ho. I si accepteu la proposta, ben aviat començareu a rebre encàrrecs. Que tingueu molt bon dia, nois.